Bé, i doneu-vos compte de que el que no hem fet ha estat parlar de propietats de l'objecte. Aquest bloc no l'hem vist en cap moment, i això era perquè en cap moment hem tingut un objecte seleccionat. Per poder veure el que diu aquest bloc hem de seleccionar un objecte. Per exemple, aquesta estrella que he fet aquí és un objecte. Si el faig clic amb l'eina selecciona, com veieu, m'obre totes les possibilitats de girar-ho, ampliar-ho, etc. I també hi ha algunes possibilitats estan aquí, ara parlarem d'elles, però també hi ha d'altres possibilitats que se m'obren ara en la pestanya propietats. Com és un objecte, jo des d'aquí puc decidir si el bloquejo. Si el bloquejo el que faré serà que no el podré moure. També puc decidir si el vull clonar. El clonador infinit és una opció interessant. Si tu el tens clonat, aquest objecte, el podràs agafar i el podràs traslladar tantes vegades com vulguis, de tal forma que si l'agafes, si intentes agafar qualsevol altre no, però si agafes aquest del mig, que és el que has clonat, el pots traslladar una i una altra vegada a qualsevol part de la pàgina. També sobre l'objecte podem decidir establir un enllaç. Des d'aquí podem establir un enllaç en diferents parts. Ja us parlaré en un altre vídeo dels enllaços, però podem fer enllaços amb dades adjuntes, si és que les tenim, a fitxers, a qualsevol arxiu que estigui dintre del meu ordinador, en qualsevol fitxer. També podem fer un enllaç amb una pàgina web, i també podem fer un enllaç amb una altra pàgina d'aquest mateix document, de tal forma que quan fem clic sobre aquest objecte ens traslladi a la pàgina X del document, la que sigui. Aquí tenim 31 pàgines, doncs podríem anar amb aquest enllaç a qualsevol d'elles. Bé, a part dels enllaços, tenim la possibilitat de decidir quin és el color de la línia d'aquest objecte, si volem que la línia sigui d'una forma o d'una altra. També podem decidir podem decidir el tipus de llapis, que és això. Podem decidir el color de la línia, ara sí. També podem decidir si la línia la volem contínua, discontínua o com sigui. Podem decidir sobre l'amplada de la línia, i també podem decidir sobre el color d'ompliment. Si decidim un color d'ompliment, doncs llavors haurem de fer clic a un dels llapis i llavors decidir el color que sigui. Com veieu, tot això ho podem decidir sobre el nostre objecte. El color de la línia, posem-lo, per exemple, de color verd. Molt bé, això seria tot en quant als objectes. Teniu en compte també que els objectes no només són formes que jo hagi pogut fer sobre la pissarra, sobre la pàgina, sinó que també un objecte és qualsevol imatge que jo hagi agafat de la galeria i he decidit inserir-la. Per exemple, tornem aquí a la galeria, agafem una imatge, agafem aquelles plantes que veiem abans, plantes, flors de jardí, i em penso que estaven per aquí, i vam agafar aquesta. Doncs podem també inserir-la com a imatge. Aquí la tenim un objecte, i sobre aquest objecte, doncs, si us fixeu, tornem a propietats, tenim tota la col·lecció no tota la col·lecció d'opcions que tenia abans, perquè aquest objecte no és un objecte fet per mi mateix, i per tant no puc decidir sobre la línia ni res d'això, però sí que el puc clonar, sí que el puc blocar, i sí que puc afegir una ombra si volem. Sí, també puc establir amb aquest objecte un enllaç. D'altres coses importants, veieu que ara mateix aquest objecte jo el tinc sobre aquesta flor, la tinc sobre aquest fons, i clar, tot el marc es veu de color blanc i és canta bastant. Llavors, si nosaltres volem que quedi millor dintre del fons aquest de color groc, tenim la possibilitat d'editar la imatge. Si editem la imatge, jo puc agafar i fer transparents les parts que a mi m'interessin. Per exemple, faré clic aquí a aquest botonet d'aquí, faré transparent tot això, tornaré a fer clic, faré transparent tota aquesta altra banda. Llavors, si us fixeu, amb això també, amb l'esborrador, podria esborrar qualsevol part, i amb això puc fer, per editar la imatge, puc ampliar zones o reduir-les perquè em sigui més fàcil editar-la de forma acurada. Bé, un cop fet això, hem fet transparent tot aquest marc, i ara fixeu-vos, diem d'acord, i doneu-vos compte que la imatge queda molt més bé integrada dintre de la pàgina ara. Això seria tot.